Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Punt per punt, mirades des de fora i des de dins. Ese és el lema de l'agenda del 2021 que està realitzat un any més pel col·lectiu Obertament. Podríem dir que ja és una peça de col·leccionista. És una obra d'art, però important. Hi ha molt de contingut i molt de missatge, en el qual es treballa en aquesta agenda durant tot l'any. Ja s'ha presentat i nosaltres volem conèixer tots els detalls del treball que ha suposat aquesta agenda 2021, que per cert és l'agenda número 15 que realitza el col·lectiu Obertament. Anem a parlar amb alguns dels seus responsables, però veiem este vídeo per anar començant el camí. Hola, sóc Sergi Prats, membre del col·lectiu Obertament, un col·lectiu que reivindica la bogeria com una experiència humana, singular i creativa. Si vols conèixer el nostre mestratge en salut mental, fes-te amb aquesta pràctica publicació. Estem buscant augmentar la nostra colla de boges per la vida. Per això, vos animem a participar en aquest projecte, ja que l'agenda 2021, punt per punt, ens convida a una nova bogeria. Mirar la pandèmia com una oportunitat. Visca l'utopia! Comptem amb tu! Entrem ja en matèria. Sí, estem en la plaça de la duquesa Maria Enríquez, evidentment, està així amb nosaltres, però ella no es va parlar, no es va contar què volem dir-los sobre l'agenda 2021 del col·lectiu Obertament. És que sí, van a parlar-los, són les persones que ja m'acompanyen, les presente. Primer, com a president del col·lectiu Obertament, Sergi Prats, molt bona vesprada, Sergi. També ens acompanya com a membre del col·lectiu Natàlia Planes. Natàlia, bona vesprada. També s'acompanya el vicepresident del col·lectiu Obertament, el Salva Banyú. Salva, bona vesprada. I com a educadora social del col·lectiu Obertament, Elisabet Badenes. Elisabet, bona vesprada. Bueno, ja està al carrer. L'agenda 2021 del col·lectiu Obertament, l'agenda número 15 que treballeu, comenta'ns un poc com a president del col·lectiu Obertament. Bueno, jo volia comentar abans que qui no conega el col·lectiu és una associació de persones creatives afectades de malaltia mental que utilitzen l'art i la creativitat com un mitjà de comunicació i acció social i que vol canviar la imatge que es té de la malaltia mental associada a la violència i a la marginalitat.
hem aconseguit algunes coses amb el nostre treball, però encara queda molta feina per fer. Cada any hem proposat una bogeria. Al principi va ser recórrer la comarca en bicicleta, fins a l'última, que va ser Estem fetes un poema. Uh-huh. En altres agendes, pues, hem mirat el... Ai. Mireu, a molts fronts, que és difícil recordar-se. Sí, bueno, hem posat en valor el patrimoni... Sí. De les comarques. Ens hem preguntat quins són aquestes persones que habiten els pobles. Hem vist que el cor té moltes vessants. Els llocs que tenim dins, els diferents llocs. Hem tret el xiquet i la xiqueta que portem dins mitjançant el joc. I tot això divertint-se, que és allò important, aprenent en la família, que és el col·lectiu Obertament, i divertint-se per a tractar tots aquests temes que a més estan relacionats amb la realitat que ens envolta. Sí, tot junt amb reflexions que són serioses però tractades d'una manera desenfadada, sí. Per a que la gent s'adone que les coses han canviat, que els malalts mentals abans no tenien veu i ara sí que en tenim. I a part d'això, el col·lectiu Obertament intenta lluitar en primera persona per els nostres drets. Uh-huh. Això és important. Com a educadora social, Elisabet, el treball que realitza, dèiem, ja són 15 les agendes, tu portes uns 10 anys en el col·lectiu Obertament, la dinàmica que segueix el col·lectiu Obertament, en aquest ambient, que és perfecte, això són molts beneficis, no? Pues el que és cert és que el col·lectiu Obertament, conforme bé diu Sergi, és una associació que treballa en primera persona. Nosaltres treballem de manera assembleària, les decisions les prenen les persones que formen part del col·lectiu Obertament, les activitats que es fan també les decideixen ells, el tema de l'agenda, que és, conforme diu Sergi, el nostre buc insígnia, perquè és on aprofitem per mostrar i per posar en valor tot el treball que es fa a la Casa de la Natura durant tot un any. Sí. És un poc com el símil de les falles, treballes tot un any i poses la posta de gala, sí. Pues, que nosaltres la posarem esta nit, per mostrar tot el treball que es fa, que és un treball que no sols és per mostrar l'art i la creativitat que tenen les persones que pateixen una malaltia mental, sinó que ens aprofita per també ser mostrar-nos com una lluita contra l'estigma associat a les persones amb trastorn mental i és cert que aporta uns beneficis en tot el treball que es fa des dels tallers, des de juntar-nos, des d'eixir de casa, des de no quedar-te sol, des de compartir amb altra gent que té els mateixos problemes o que ha passat per els mateixos problemes que tu pugues tindre avui, poder compartir, poder que el conten, pues jo això ho he superat a Xina, o això a mi em va ajudar. La veritat és que és un treball molt important i és molt important de cara a la societat que vega, que avui una malaltia mental la pot patir qualsevol. Sí. No estem ningú lliures de patir una depressió, de que ens compliqui la vida i de poder necessitar. I són persones com qualsevol altra. I ara que no ens escolten, com es porten al llarg de l'any? Són bons companys? Són disciplinats? Són creguts? Són persones fenomenals. La veritat és que per a mi és un verdader plaer haver trobat aquesta gent que és moltíssim més, però moltíssim més, el que ells m'aporten a mi que el que jo puc aportar-los a ells. Però, a més, t'ho dic de tot cor. És un verdader plaer i un aprenentatge tots els dies, poder treballar amb ells. Això és mutu, no?, l'aprenentatge. Sí. Això de disciplinats, igual n'hi hauria que posar-ho en dubte. Però, d'alguna manera, el nostre treball el que vol és arrencar-li a la malaltia, un trosset de malaltia, i que la gent que compra l'agenda, la nostra xarxa afectiva i efectiva, vagi veient-ho al llarg de l'any.
La nova bogeria. A més, no oblidem, ara parlem, perquè ara, en aquest cas, Natàlia i Salva, ens concretareu el treball d'aquesta agenda del 2021, que recordem que és el lema punt per punt, mirades des de dins i des de fora. Però important el treball de tot l'any. El lema, punt per punt, mirades des de dins i des de fora. Comenteu-nos com s'ha treballat aquesta agenda del 2021, quin és el seu contingut. Deia jo al principi que n'hi ha molts missatges, a banda de l'art, aquesta creativitat que està reflectida. Comenteu-nos com ha estat el treball de l'agenda 2021 i com ha estat el procés fins a arribar al final. Pues este any hem tornat a gastar l'entrevista i hem fet entrevistes a 12 col·lectius diferents que han estat treballant en temps de pandèmia. Quan nosaltres hem estat confinats, alguns i tot jugant-se la seva vida. 12 col·lectius diferents, com siga, per exemple, farmacèutica, un epidemiòleg, un bomber, un transportista, i es van portar allà al col·lectiu i es van fer diferents preguntes per a que ells es contaren la seva situació i la seva experiència. Comenta'ns. Bueno, també és veritat que nosaltres ja hem entrat en una etapa que ens hem vist per aquesta pandèmia obligats a utilitzar les noves xarxes que n'hi ha, i dins de l'agenda n'hi ha un QR que mostrarà aquestes 12 entrevistes, i a part farem un vídeo que s'estrenarà aquesta nit, com ha dit Elisabet, que mostrarà la part que nosaltres hem treballat visualment gràcies a les expertes i professionals que ens han ajudat, i també pues, hem pogut presentar aquesta agenda a tota la gent que ens aporta aquests abraços i aquesta gratitud i aquest estigma que tenim. Clar, també un lema que també escoltem des del col·lectiu Obertament és contra l'estigma, l'estima, no? Evidentment, això és el nostre lema des de ja fa un munt d'anys. Contra l'estigma que n'hi ha associat a la malaltia mental, nosaltres oferim estima. Estima perquè pensem que ningú és sols la seva dificultat. Tots necessitem dels altres. Esta pandèmia ens ha mostrat més que mai com necessitem dels altres. Nosaltres mostrem 12 mesos, 12 persones que han estat treballant per a que la gent que hem estat en casa, confinades, poguem tindre la millor qualitat de vida possible. Però també el col·lectiu Obertament ha sigut un exemple, perquè sempre es pensa que les persones amb trastorn mental estan recluïdes, estan tancades, això no ho poden suportar. Doncs no. Les persones, amb nosaltres hem continuat treballant. Ens hem tingut que reinventar conforme ha dit bé Salva. Hem tingut que treballar per el Zoom i posar-nos al dia en noves tecnologies que molts de nosaltres no estàvem habituats. I això ens ha servit per a poder continuar endavant i traure un any més aquesta agenda que mostra el millor de nosaltres, i hem volgut també mostrar pues, a aquestes 12 persones que representen a moltes altres que haveu estat com vosaltres, els periodistes, informant-nos i tinguent-nos al dia per a que la vida continuï el millor possible. I amb tota l'esperança de que això passi pronte. Això no va dir, a veure si tornem cap arrere, tot depèn de nosaltres. Exactament. Nosaltres l'esperança és que això, pues, evidentment, no sabem el que pot durar, però hem après a poder treballar i a continuar, i sobretot hem après això, l'estima que ens tenim, el saber que estem ahí uns per als altres, que quan tu no necessita, pues, té el videochat, es crida per telèfon, com estàs, com ho portes, què necessites, i això s'ha fet ara molt patent estos dies, la veritat és que... Jo voldria que comentàreu, no sé, estrès, la vostra experiència d'estos mesos, no?, que han estat tan d'incertesa, no?, absoluta, el no poder compartir, el no poder estar, el no poder abraçar-nos, no?, tocar-nos, que això és una peça fonamental en el col·lectiu Obertament.
Com ho ha passat estos mesos? Ha sigut dur, suposo, no? Sí, ha sigut dur i estrany a la vegada, però no ens ha quedat més remei que acceptar-ho. Sí. Dur, Natàlia? Sí, dur, però bueno, com ha comentat Elisabet, pues van trobar la forma, evidentment, de trobar-nos al Zoom, que sempre diem, pues, posem una data i a la data tal hora tenim el Zoom i sempre estàvem allà esperant tots a connectar-nos i mos hem passat molt bé en les connexions, mos hem rit molt i bueno, pues anàvem escrivint també. Salva, experiència que no oblidareu, no? Dura, però hi havia que fer-ho. Sí, la veritat és que és dura, però al mateix temps, com ja han dit els meus companys, hem tingut l'apoyo dels mitjans que n'hi ha de comunicació per a tindre aquest suport que a lo millor ens hem vist descol·locats per abraçar les persones i tindre un poc de empatia en elles, sí. pues el resultat pues, més efectiu. Bueno, ho heu superat. De moment tornem a aquesta nova normalitat, veurem cap a on anem, però ja tenim aquesta experiència d'utilitzar les noves tecnologies, com deia, per a mantenir aquest contacte, no físic, però aquest contacte i continuar compartint. Comentàvem, és l'agenda número 15, el col·lectiu Obertament porta els mateixos anys en activitat. Vosaltres no esteu des del principi, però ja porteu moltes agendes treballades. Jo suposo que any rere any és una manera nova de tornar a disfrutar, és a dir, que no us canseu de fer agendes, no? I més que voleu fer. Sí, i en un any que ens hem de... la presentació ha sigut totalment diferent, sí. Que ha sigut en vídeo, gràcies a Marina Gallà i a Àngel Salfa i Teresa Pérez, que ens van ajudar a encaixar-ho tot, sí. que estem molt satisfets. I jo voldria afegir que tenim un projecte en Verkami per a que la gent col·labore i ens ajudi a finançar l'agenda. Clar, és important aquesta qüestió del crowdfunding que tenim, que la veritat és que és una manera d'ajudar a aquesta activitat, no? del col·lectiu Obertament, que no pareu, que no només està l'agenda, però en el moment de presentació, que després la manera de participar és diversa. Evidentment, enguany ha sigut un any estrany per a tots i per a totes. Nosaltres, el 2018, vam encetar un projecte nou que és una bienal, que volíem que fos una bienal, sí. Que es diu Lluitart, sí. En la que vam fer unes jornades molt importants, que va vindre gent a nivell nacional i internacional. Vam fer unes jornades sobre art i creativitat i art-teràpia, que la veritat és que van estar molt bé. Vam fer una exposició que la vam tindre així darrere al MAGA. Sí, vam fer una visita guiada. Que va ser fenomenal, va exposar la gent del col·lectiu junt a gent internacional també. Sí. I enguany ens tocava fer la segona bienal, perquè clar, del 18 al 2020 enguany ens tocava i ja ho teníem ja tot planificat. Teníem ja reservada la sala per a fer les exposicions, teníem aparaulat gent que vinguera a fer les xerrades, a fer una jornada... Tot això mos va trastocar i van, sí. Tindre que canviar radicalment el tema. Van tindre que adaptar-nos a la situació, i mai millor. Però aquesta adaptació s'ha fet en molt de trellat i molta responsabilitat. Evidentment, aquesta adaptació l'hem tingut que fer pues, posant-nos tots les piles i... sabem que enguany la Bienal no anava a poder ser perquè les circumstàncies no ho permeten, però l'agenda sí que havia d'eixir i que l'agenda havia de mostrar pues, el treball que hem estat fent, tant el que ja teníem un poc començat com el treball que hem pogut fer des de casa. Enguany és l'agenda que fa 15. En el col·lectiu Obertament es fan moltíssimes més coses que no sols l'agenda, perquè per a poder fer l'agenda fem tallers d'escriptura creativa, fem tallers d'art-teràpia, fem tallers d'art per a la gent que ja no necessita teràpia però li agafa el gust a fer art, i fem tallers d'art, fem tallers de cuina. Tenim un programa
de benestar físic, que tots els matins fem caminades i estiraments i un poc de benestar físic. Tenim un projecte que es diu Artimés, que eixim a conèixer projectes artístics, museus, obrir-nos a la cultura, empapar-nos de cultura, posar-nos al dia. La veritat és que fem un muntó de coses. Que falten hores al dia, no? Per a poder... Falten hores al dia. La veritat és que sí. La veritat és que no tenim temps d'avorrir-nos. No tenim. D'això es tracta, no? De no avorrir-se i de demostrar que així esteu i que teniu ganes de conèixer, d'aprendre, de mostrar a la gent del que sou capaços com a persones. Es tracta d'això, no? De fer i fer i fer més. Bueno, sí. Sergi, que heu començat en el projecte d'audiovisuals, que sou un grup que esteu treballant en l'audiovisual. Ah, sí. Comenta, tenim competència? No, tranquils. En el grup d'audiovisuals estem fent un podcast que parla sobre art i bogeria, per a que la gent s'informe i al mateix temps es divertisca. Sí, aquest podcast es penja en el YouTube del col·lectiu, per si voleu sentir-lo, i parlem de diferents temes. I clar, tenim un en castellà que es diu Locatis Podcast i un en valencià que es diu Boixcast. Crec que tots aquests podcasts els pengeu també a la pàgina de Facebook, Col·lectiu Obertament, que ahí podem seguir-vos tota l'activitat que feu en el col·lectiu, no? Ahí podem seguir-vos. Sí, la veritat és que, com bé estàs informant, pues tenim recursos en diferents xarxes per a que la gent se pugui informar millor del que el treball que estem fent. De la manera de, diguem, com aconseguir que vegin que nosaltres no sols som la malaltia, que podem realitzar una tarea igual que una altra persona. Sí, efectivament. I a més, important, esos missatges, però també és important la imatge, allò visual, perquè l'estètica de l'agenda és perfecta en aquesta aportació artística, que cuideu molt la imatge de l'agenda. Sí, la cuidem molt, la imatge de l'agenda, i la veritat és que han així coses molt boniques, perquè com bé comentàvem, a part de les 12 entrevistes que hem fet als 12 col·lectius diferents, també trobareu textos de la mateixa gent del col·lectiu i fins i tot il·lustracions que hem fet durant el temps que hem estat confinat, que s'han brollat des de l'ànima. Perfecte. Bueno, no ens oblidem que tenim l'agenda, tenim moltes activitats i està aquest carnet de boig i de boja per a formar part de la família. Allò que deia, jo ja tinc el carnet, tu ja el tens, no? Exacte, important. Exacte. És el carnet de boig que t'allibera de patrons de normalitat, perquè qui és normal i què és normal, sí. Això la veritat és que se'n pot parlar molt. El nostre carnet de boig també el tenen disponible a la nostra web i convidem a tot el món, per favor, que tinguin un carnet de boig. No es pot eixir de casa sense el carnet de boig, perquè la veritat és que és un altre treball, una altra idea genial de la gent del col·lectiu Obertament, que nosaltres també hem volgut posar en valor. Arrel de lo que tu ens dius de la imatge, és importantíssim que nosaltres cuidem la imatge, perquè nosaltres el que volem mostrar a la gent és que són persones amb moltes capacitats. Amb moltes capacitats, i no s'ha de veure el que no pots fer, sinó el que sí que pots fer i el que fas. I el que ells fan, ho fan de categoria. Ho fan, el que ells del col·lectiu Obertament, la veritat és que són productes de qualitat, són obres superxules, superboniques, i què puc dir jo? Què puc dir jo? Són moltes coses, podríem estar ara i hores parlant, afortunadament, perquè el que deia jo, l'agenda ja s'ha convertit en una peça de col·leccionista, a més de que és una eina de treball diari que podem usar i treballar amb ella, i es demostra aquesta creativitat en l'agenda. Clar, a on es pot l'agenda, on pot adquirir, què m'ho conta? A on es pot adquirir l'agenda? És el que havien comunicat abans, hem creat una pàgina de Verkami, que allí poden entrar i poden comprar l'agenda. A part de l'agenda tenim altres projectes, com són un calendari digital, el carnet de boig, per supost, i diferents coses que nosaltres treballem. Sí,
Diguem que entres allí i segons l'aportació que porta la gent, pues té unes recompenses. Perfecte. A través de la pàgina de Facebook Col·lectiu Obertament podem accedir i ahí està tota la informació i la manera d'actuar. No? L'agenda també està a la venda mitjançant la nostra web. Després tenim llibreries en Gandia que col·laboren, com són Ambra Llibres i Gavina, que també la poden adquirir allí. També fem enviament a domicili, o sigui que qui no té l'agenda no té cap excusa per a no tindre. Excusa per a no tindre l'agenda. L'enviem a domicili, així que poden entrar al nostre correu, fan la comanda i nosaltres l'enviem. Més fàcil impossible. Moltíssimes gràcies, Elisabet, Natàlia, Sergi. Digues, senyor president. Jo recomane que la gent col·labori en el projecte de Verkami, que així ens ajudi a arribar a la quantitat que ens hem proposat. Perfecte, ahí està. Des d'ací fem aquesta crítica. Moltes gràcies als quatre per vindre ací a este magazín i portar-nos, no? Apropar-nos aquesta agenda. Digues, Natàlia. I per últim dir que teniu una cita avui a les 7 en el nostre YouTube amb el vídeo de la presentació, que és l'estrena. Perfecte. Moltíssimes gràcies, enhorabona. I vos seguim el vostre treball. Gràcies. Posem el punt i final a este magazín. Ja saben, l'agenda del col·lectiu Obertament de nou, com sempre que arriba el canvi d'any, ens arriba aquesta cita obligada amb l'agenda del col·lectiu Obertament. Ja veuen, no hi ha excusa per no tindre-la perquè hi ha moltes vies per a fer-se amb ella. Posem el punt i final. Gràcies per la seva companyia, la seva atenció i fins al pròxim magazín. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.